El Compromís va votar a favor d'esta ordenança en els termes en què finalment ha quedat, tot i que inicialment, quan es va modificar l'ordenança, votarem en contra, és a dir, en un moment quan es tractava única i exclusivament d'adaptar les tarifes, el suport de les tarifes. Ara, a la vista del benefici que representa l'acord al que finalment hem pogut arribar tots els grups polítics, hem decidit canviar, encara que parli una contradicció, el sentit del vot i anem a donar el suport a aquest text. En segon lloc, torno a dir, volem mostrar la satisfacció que finalment tenim en veure que s'ha imposat el sentit comú a l'hora de redactar aquesta ordenança. Crec que des del primer moment tots teníem clar que hi havia que diferenciar el que era el tema del frau que se produeix, que algunes persones fan quan utilitzen de manera indeguda les targetes d'aparcament en la zona reservada per a persones amb mobilitat reduïda, d'un problema real que és el de la mobilitat, o de la falta de mobilitat. Crec que ara, per coherència, havíem de fer exactament el mateix, i és facilitar la mobilitat d'aquelles persones que tenen problemes en qualsevol lloc del poble. I això no passa per establir, com inicialment s'havia pogut plantejar, un preu, encara que foren 20 punts testimonials. Crec que al final hem aconseguit que la gratuïtat s'imposa i això sí, això no vol dir que oblidem el tema del frau. El frau l'hem de combatre però per una altra via. Per això estan els agents de l'hora, l'empresa concessionària i per això està la policia municipal, creiem. Per a que s'apliquen de la millor manera possible, per a que vigilen, per a que controlen i per a aquelles persones que aprofitant-se d'aquestes targetes, per aprofitant-se de la desgràcia d'altres persones, fan un ús fraudulent de les zones d'aparcament a les que no tenen dret. Voldríem que els mitjans municipals i els de l'empresa concessionària s'aplicaren en aquest cas i que donaren lliçons, diguem, als que fan ús fraudulent en la zona hora, però també en la resta de zones del poble. Vull dir, si una persona aparca malament en la zona hora, n'hi ha que perseguir-la. Perseguir-la en el sentit que marca la normativa. Però aquesta mateixa persona que aparca damunt d'un pas de peatons, que aparca damunt de la vorera o que aparca en una zona impedint la mala circulació, exactament igual.